jo he tingut responsabilitats a la universitat, he estat rector d'una universitat i, per tant, el tema de la governança el conec i l'he d'alguna manera viscut molt de prop, no? I crec que és un tema important en el món universitari que se li ha de fer front i que se li hauria d'intentar donar una resposta. Però com altres coses, una resposta d'acord amb els que hi viuen dintre, és a dir, amb els actors del sistema. Jo crec que la millor manera és mirar els models que ja funcionen i que n'hi ha arreu del món, les universitats que considerem que són bones universitats, com es governen, i intentar copiar-les. Amb això no hauríem de ser gaire volent innovar, sinó copiar altres sistemes que funcionen. No? Però sí que voldria fer una crida que se sigui molt prudent en introduir sistemes que funcionen amb entitats que no tenen res a veure amb la universitat. Jo sovint he comparat, inclús parlant amb companys de la meva promoció, enginyers que han tingut nivells alts de responsabilitat amb empreses, per exemple, doncs el sistema universitari amb una empresa. No? Una empresa, per fer una similitud, té un objectiu, i té un objectiu clar, que és, finalment, donar un servei i a través d'aquest servei que li sigui reconegut el servei que dona a base d'una retribució i uns beneficis. Si no té beneficis, l'empresa se'n va al pot. No té per objectiu, o no hauria de tenir per objectiu, fer beneficis l'empresa. L'empresa ha de tenir per objectiu donar un servei. I els beneficis és la mesura de si es dona el servei o no. La mesura més o menys perfecta, però és la mesura. Dit això, té un objectiu. No? En canvi, el sistema universitari no té un objectiu, sinó que en té diversos. I llavors jo ho comparo amb... tinc una deformació per la meva formació científica acadèmica, no? Amb el càlcul de primer i el càlcul de segon. I jo he estat professor dels dos. El càlcul de primer és el càlcul d'una variable i té un nivell de dificultat que pot arribar a ser molt alt, però és el càlcul d'una variable. I el càlcul de segon normalment és el càlcul amb diverses variables i el nivell de dificultat no és proporcional, sinó que és exponencial. És a dir, no, el càlcul amb dues variables no és el doble de difícil que el càlcul amb una o el de tres, el triple, no? És una altra cosa, és un altre món. I és una mica això. Jo dic que les empreses o institucions que tenen un objectiu són com el càlcul de primer. Les universitats que tenen molts objectius són com un nivell de complexitat com el que correspon al càlcul de diverses variables i el càlcul de segon curs, que és un altre món i és diferent. I per tant, les solucions que es donen en un cas no són traslladables en l'altre. I això per mi és rellevant. A vegades es pensa, bueno, hem de dotar-ho d'un sistema de govern com es governen les empreses. Jo crec que no, jo crec que seria un error. Els dos objectius fonamentals de la universitat, que són impulsar el coneixement i transmetre'l, si tu mires amb lupa, els veuràs com una mica contradictoris, perquè la transmissió del coneixement és una actitud essencialment conservadora. És a dir, es tracta de conservar allò que ja existeix i transmetre-ho a les noves generacions. I, per tant, va lligat a una actitud de dir el bo és el que sabem i això és el que han de ser capaços d'aprendre i conèixer les noves generacions. Molt bé, és una actitud vinculada a l'ensenyament i a l'educació de les noves generacions. Però, en paral·lel, la universitat té encarregada una altra funció, que és la recerca. I la recerca vol dir trencar amb tot això, innovar i generar coneixement nou, que trenqui, que posi en crítica i en qüestió tot el que se sap i generi nous espais de coneixement i obri fronteres noves. I, curiosament, les dues missions que poden semblar, i en certa manera tenen un cert nivell de contradicció, estan encarregades a la mateixa institució. I a mi em sembla bé, perquè és molt difícil transmetre a les noves generacions el coneixement que els pot ser realment d'utilitat i que és rellevant si no es té una experiència en generar-la. I per tant, d'aquí
la importància, des del meu punt de vista, que té el que les institucions educatives superiors facin també recerca, perquè sense fer-la és molt difícil triar i decidir de tot el món que un ha rebut què és el que es pot esporgar i no cal transmetre, i en canvi què és el que és important i sí que cal transmetre a les generacions següents. Per tant, cridaria la prudència a l'hora de pretendre imposar o importar models que vinguin d'altres àrees.